Avui estem parlant amb el professor Santiago Niño Becerra de la crisi econòmica, de si realment estem en una crisi econòmica o a les portes d'una crisi econòmica, o de fet estem vivint un nou capítol de la crisi econòmica de l'any 2007. Però és que en temps de publicitat, i no em puc estar, i us vull explicar, parlant d'altres qüestions, d'aquest pla econòmic per la independència, de la qual ell n'ha parlat alguna vegada, el professor m'ha dit textualment, i m'ho he apuntat, abans que acabi l'any, o Catalunya serà independent o similar. Aquest serà un titular que després, si li sembla, professor, podrem desenvolupar. Vale. Però anem ara al tema que havíem deixat abans de la publicitat de la crisi econòmica. Es parla d'inflació, es parla de crèdit, es parla de tipus, es parla... Però què està passant exactament? On som pel que fa a la crisi econòmica? Estem vivint una nova crisi econòmica o, el que dèiem, és un nou capítol? No, estem començant a viure la tercera fase de la crisi econòmica que va començar el 2007. A veure, la pel·lícula és la següent, molt curt, eh? El 1950 es posa en marxa un altre model econòmic després de la Segona Guerra Mundial i aquest model evoluciona i funciona més o menys bé fins que s'esgota l'any 2007. És a dir, l'any 2007-2008, amb la fallida de Lehman Brothers, etcètera, etcètera, sí. el que es veu, es manifesta, és l'esgotament del model econòmic. Primera fase de la crisi. Bueno, s'intenta sortir d'aquesta situació, etcètera, etcètera, i el 2010 col·lapsa. Col·lapsa aquesta situació i es comença amb la història de l'austeritat, reducció del dèficit, etcètera, etcètera. Això, evidentment, no engega. 2012, una altra fase de la crisi, quan el senyor Mario Draghi diu aquella famosa frase de que haré lo que sea necesario, tal, no? Sí. I es comença a injectar en vena via compra de deute públic i privada. Bé, aquesta línia també s'ha esgotat. Ara la Reserva Federal dels Estats Units té més de 4 bilions de dòlars al seu passiu, el Banc Central Europeu té més de 4 bilions d'euros, això no ha d'anar més de xins, això s'acaba ja al setembre, comença a acabar. Clar, quin és el problema? El problema és que l'economia de tots els països europeus, i Estats Units també, ha funcionat dopada durant aquests anys, perquè li han comprat tota la deuta que o pretenen tota la deuta que ha fet, no? I ara, quan això s'aturi, començarà la tercera fase de la crisi. S'està despertant de l'anestèsia, s'està despertant dels efectes d'aquell medicament que l'ha mantingut allà. Però aleshores, aquesta tercera crisi econòmica, com es visualitzarà? En forma de què? Bueno, es visualitzarà primer, és a dir, els dos problemes bàsics que té ara l'economia són, primer, el deute, tant públic com privat. Una dada, només una dada. A l'americà mig, a l'estadounidense mig, gasta per pagar la seva deuta privada el 26% de la seva renta, deixant de banda la deuta hipotecària, només la deuta privada, al marge d'hipoteca. A veure un moment, però llavors la gent amb què es gasta aquest deute que assumeixen més enllà de la vivenda, de l'habitatge, amb què es gasten aquests diners? Amb cotxes, amb viatges, amb educació? Com hauríem de... Per exemple, als Estats Units, de mitja, cada estadounidens es canvia de cotxe cada 2 anys i mig. Per altra banda, excepte per als molt, molt pobres, la sanitat no és pública. Com aquí. En tercer lloc, vull dir, el consum és part de l'ADN dels Estats Units. Sí, del seu tipus de vida. Llavors, clar, evidentment, la gent allà viu absolutament endeutada. De tota manera, no cal que anem als Estats Units. A Dinamarca, per exemple, el nivell de deute privada supera el 140% del producte interior brut. A Espanya som molt més moderats. A Espanya... No, ja patim, fem una petita hipoteca o una hipoteca i ja ens tremolen les cames, bueno, no? Espanya estem lliscant el 80% del PIB, la deuta privada. O sigui, estem parlant de 800.000 milions d'euros, no? És a dir, aquest problema que genera la deuta es posarà de manifest. Dramàticament, en tot el que significa pujada de tipus, encara que no pugin molt... Però pujaran, això segur. Amb això sí, però, tots els economistes sí, sembla que ja estan d'acord. Sí, però molt poc. Sí, perquè el problema... Però poc, amb quant es quantifica? Poc? Jo crec que no pujaran més d'un 1%, o d'un 1,5% com a tope. Per tant, la gent que ens està veient i que hagi de contractar una hipoteca, vostè li recomanaria, per tant, que la fes variable? Jo sí. Ara sí. El que passa és que jo no cobro per donar aquestes... No, aquests consells. No, jo li pregunto per interès general. Però per una raó molt senzilla, perquè al món sobren diners. Al món sobren diners.
I com sobren diners al món, vull dir, com al cap i a la fi l'interès és el preu del diner. Si d'una cosa sobra, el preu no puja. Per què? Perquè sobra. El que sí que és un problema és trobar rendibilitats segures per a aquests diners que sobren al món. No? Llavors, resumint, el problema del deute es posarà totalment de manifest. L'altre problema que es posarà de manifest és l'estat de la banca. Els bancs estan en una situació molt, molt delicada. No estic parlant d'Espanya exclusivament, estem parlant de tot arreu. Els bancs estan en una situació molt, molt delicada. Què ho ha fet? S'han carregat d'actius que estan comptabilitzats amb un valor molt superior al valor de mercat. No estic parlant només de cases o de pisos. Estic parlant d'actius immobiliaris, crèdits, etc, inclús deute públic. Fixi's vostè en quina situació estarem, els actius es qualifiquen amb nivells de qualitat. Un actiu de màxima qualitat fins ara era el deute públic. Per què? Perquè es considerava que els estats estaven fora de tota sospita. Alemanya va proposar fa un temps, i ara sembla ser que els trets van per aquí, Alemanya va proposar que es valorés el risc de les deutes públiques. A Alemanya, la idea és molt simple, la deuta pública de Grècia no té la mateixa qualitat que la d'Holanda. Això tindrà un altre impacte sobre la banca. El Manu ha continuat en la seva recerca de buscar titulars de premsa que apuntin a factors que moltes vegades són decisius o almenys indicadors importants que alguna cosa pot estar passant en la nostra economia. Manu. Doncs no cal gratar gaire per trobar a la premsa aquests indicadors de què parles, Helena. Comencem pel deute. Parlàveu vosaltres de deute. Tenim aquest titular que ens diu el deute públic arriba a un nou màxim històric. El deute de les administracions espanyoles arriba als gairebé 1.200 bilions amb B d'euros. És gairebé el 98,8% del PIB. El deute extern de l'Estat continua desbocat i a màxims històrics. La dada més cridanera és que en els últims 10 anys el deute s'ha triplicat i és difícil, per no dir impossible, de controlar. Un altre indicador, l'atur. L'atur baixa a Catalunya i puja a la resta d'Espanya el primer trimestre. El nombre de persones sense feina va baixar fins al 12,20% gairebé a Catalunya i el conjunt de l'Estat va créixer fins al 16,74. El 2014 gairebé s'arribava al 26% de taxa d'aturats. Tot i que la baixada és important, ho hem vist, el percentatge continua sent massa alt. I si mirem la situació laboral dels més joves d'Espanya, veurem que un 36% de la població menor de 25 anys està sense feina. Un altre ítem, els sous. Espanya és el país de la Unió Europea amb més treballadors temporals. Un de cada quatre espanyols no té un contracte fix i la mitjana europea és del 14%. La creació dels llocs de treball va clarament per una banda i per l'altra la qualitat. El 27% dels treballadors espanyols són temporals i, a més, el salari més freqüent a l'Estat és d'uns 16.500 euros aproximadament. I és que el que més crida l'atenció és que en els darrers anys el salari mitjà no va créixer més del 0,2%. I un altre ítem, el dels pisos. El preu de l'habitatge, ho veiem aquí, s'escalfa la por d'una nova bombolla immobiliària. Si veiem la resta del titular, amb la forta pujada de les vendes i del cost de les cases a Madrid i a Barcelona, sorgeixen les primeres advertències sobre els excessos en aquest mercat. Sembla que no haguem après gairebé res dels anys de la crisi i els mercats manen. Els preus dels habitatges han agafat aire després de les fortes caigudes que hi va haver a partir del 2007. Un altre ítem bastant important, l'estalvi a les famílies. Aquest titular és bastant preocupant perquè una de cada cinc llars gairebé no tenen diners per passar un mes o menys. O sigui que amb els estalvis que tenen no passarien més d'un mes. La crisi deixa un 22% de les llars en una situació de vulnerabilitat financera, segons la CNMV i el Banc d'Espanya. La majoria de la població no ha acabat de fer net i els estralls de la crisi han implicat doncs, això, que no hagin pogut fer racó i que no hagin pogut estalviar per si alguna cosa passés.
Molts conceptes, gràcies, Manu, que anirem desglosant amb el professor Santiago Niño Becerra. Comencem parlant del deute, al qual el Manu s'estava referint ara mateix. A veure, en el deute, quan aquesta dada que s'ha donat és evidentment correcta, en el tema del deute públic, el problema no és la suma de tot el deute, per una raó molt senzilla, perquè no es pot pagar. És a dir, cap país, Estats Units tampoc, cap país pot pagar tot el deute que deu. El negoci del deute, clar, evidentment vostè em preguntarà llavors per què es compra el deute, no? El negoci del deute està en els interessos. Yeah. Jo només donaré una dada. Espanya aquest any tindrà de pagar 35.000 milions d'euros d'interessos del deute. Després de sanitat i educació és la tercera despesa més important. 35.000 milions d'euros. D'interessos del deute. Aquesta xifra és més gran, és més gran que el dèficit exterior d'Espanya actualment, el dèficit fiscal d'Espanya actualment. És a dir, per què es compra la deute? Pels interessos. Clar. Llavors, aquests grans fons, per això deia abans, que segons quins deutes i de quins països estem parlant, pot ser un risc la deute o no. Uh-huh. Un altre concepte que... L'atur. Sí. A veure, jo... és a dir, a veure si queda clar. I si no queda clar... Queda segur que quedarà clar. A veure, pregunta. A 30 de març, o a 31 de maig, perdó, del 2018, estan treballant més persones que el 1 de gener del 2018? Resposta, sí. Número de persones. Sí. El que passa és que mai es parla de la qualitat de l'ocupació. Una altra dada. A la quarta part dels contractes que es fan tenen una durada de menys d'una setmana. I això comptabilitza. Sí, sí. És a dir, si en el moment que es fa l'estadística de la... perquè això és atur registrat, però a l'enquesta de població activa, en el moment que es fa l'estadística d'atur, si una persona ha treballat una hora a la setmana anterior que es fa l'estadística, es considera que està ocupat. Uh-huh. I, per altra banda, està la taxa d'activitat. És a dir, la taxa d'activitat és la relació que existeix entre les persones entre 16 i 65 anys que diuen que volen treballar i la població total de persones entre 16 i 65 anys. Espanya té una taxa d'activitat que és ridículament baixa, de les més baixes d'Europa. Si Espanya tingués una taxa d'activitat equivalent a la de Dinamarca, la taxa d'atur a Espanya lliscaria el 26%. Mare meva. El que passa és que a Espanya hi ha poca gent que, en relació a països més desenvolupats, que vulgui treballar, que pugui treballar, perquè, clar, és a dir, la gent vol treballar quan pot treballar, no? Uh-huh. Quan té feina. I, per altra banda, els contractes tenen molt poca durada. I pel que fa a la bombolla immobiliària, què passa amb els pisos i quina és la previsió del que pugui passar? A veure, jo no crec que sigui correcte parlar de bombolla immobiliària, ni per la part dels preus de venda, ni per la part de lloguers. Per què? En primer lloc, perquè aquesta, entre cometes, bombolla s'està formant en certs llocs d'Espanya. Per exemple, a Madrid, a Barcelona, a Sant Sebastià, el preu de la vivenda està pujant, però a Càceres no. Primera cosa. Sí. Segona, està pujant a zones. Per exemple, a grans ciutats s'està pujant a certes zones de Madrid, a certes zones de Barcelona, però a altres zones no està pujant. Llavors és un increment... Una radiografia una mica sesgada, sí. I poc ajustada a la realitat. Amb la qual jo penso que no es pot parlar de bombolla. Ja. Una altra cosa és que es digui és que el preu del lloguer en funció de la renta de les persones és altíssim. Aquest és un altre tema. Mm-hmm. Però això no té res a veure amb el concepte de bombolla. Jo penso que estem arribant ja al sostre. Sí, jo penso que sí. Però per una raó molt senzilla. Perquè el preu és funció de l'oferta i la demanda. És a dir, el preu puja perquè la demanda creix. Uh-huh. Més que l'oferta. Si la demanda s'estabilitza, el preu no pujarà. El preu no pujarà. Anem al tema que m'ha confessat en temps de publicitat. Reprenc la frase. Abans que acabi l'any, o Catalunya serà independent o similar. Sí, a veure, això de similar, m'estic referint al Pla Ibarretxe, una cosa semblant al Pla Ibarretxe. A veure, miri,
Jo això ho contextualitzo dins d'una evolució del model d'Europa. Europa, al segle XIV, amb el rei Felip IV, el famós de França, va començar una història i és la creació del model d'estat. És a dir, el model d'estat que ara tots coneixem, a l'embrió, es va produir a França al segle XIV. Molt bé, aquest model ha anat evolucionant i aquest model d'estat ha estat vinculat a unes fronteres, ha estat vinculat a a una moneda, ha estat vinculat a un himne, ha estat vinculat a un passaport, és a dir, a concepte de tancament. Mm. Bueno, en tot cas, podem dir de tancament, entre cometes. Bé, avui dia, que vostè pot enviar un missatge a Tòquio i en l'instant següent s'ha rebut a Tòquio, en el moment que estem en un món totalment postglobal, ja s'està entrant en una dinàmica, no ja d'estats, el concepte d'estats s'està superant, sinó en el concepte de clúster, de zona, de regió, d'àrea, digui com vulgui. És a dir, ara ja la idea no és de que tots els estats o un estat avanci, la força dels estats, avanci, sí, sinó que les àrees que tenen possibilitat d'avançar ho facin. Estem recuperant el concepte de l'Europa, per exemple, de les regions? Sí, l'Europa de les pàtries, del general de Gaulle, adaptat, uh-huh, evidentment, a l'actualitat, no? Però la idea és aquesta, és a dir, Alemanya, que tant que parlem d'Alemanya, l'economia alemana està sostinguda per quatre estats. Uh-huh. És a dir, Baden-Württemberg, Baviera, Hesse, uh-huh, i Hamburg, i s'ha acabat la història. Sí, sí. I s'ha acabat. I a Bèlgica està Flandes, i la resta, doncs... bueno, pues aquí passa una mica el mateix. A Itàlia, per exemple, vostè fa una línia del mar Adriàtic, el mar Tirrè, al sud de la regió d'Emília Romana, i al nord d'aquesta línia és una pel·lícula i al sud és una altra. Llavors, jo penso que anem per aquí. I, cuidado, anar per aquí no depèn d'uns polítics. Això penso que és important, depèn d'una... Una inèrcia... No. Bueno, geopolítica, sí, geoeconòmica... Sí, d'una inèrcia sí, però que, evidentment, a darrere hi ha uns poders econòmics, clar, que, evidentment, interessa que això vagi cap aquí. Sí. Professor Santiago Niño Becerra, un plaer, com sempre, que ens hagi acompanyat. Tindrem temps i oportunitat segur d'anar corroborant totes aquestes idees que avui hem anat plantejant i apuntant. Gràcies. Gràcies. Fins la propera. Nosaltres...